Són les obres del col·legi número 3. Les estructures ja són una realitat i el procés avança com estava previst, un procés que en pocs dies començarà una nova fase. Estamos terminando ya la cimentación y los movimientos de tierra y a mitad estamos haciendo la fase de la estructura y la semana que viene empezaremos la tabiquería, que consiste en pladur. También estamos haciendo las impermeabilizaciones y poco más. Una nova fase que mostra la rapidesa a la que avancen aquestes obres i que ja deixa veure la forma del que serà el nou col·legi de la Pobla. Sí, se pot veure fàcilment com de fa potser 2 mesos, que això encara eren solars però que estaven en arbres, una vegada entrat la primera màquina per començar a fer la cimentació, l'edifici se veu per dia, se veu l'evolució i se veu de quina manera tan ràpida comença a pujar amunt i als costats, va molt ràpid, sí. Un procés que es pot dur a terme molt més ràpid pel sistema de construcció que s'està utilitzant. Gràcies a que s'ha triat un sistema de construcció que és més car que l'habitual, però és molt més ràpid, és el sistema preindustrialitzat, amb la qual una vegada està feta la cimentació, que és la base com va totes les construccions igual, a partir d'ahir ja comencen a vindre totes les peces necessàries i una construcció que pot tardar almenys 3 anys, en aquesta forma està entre 6 i 9 mesos. Un sistema de construcció que funciona per mòduls i que permet accelerar el procés. Es un sistema preindustrializado que nos permite no encofrar, no hacer apeos, y una vez está hecha la estructura nos permite entrar ya a hacer tabiquería y avanzar más rápido. Per ara ja es pot veure la primera fase. Si tot avança com està previst, a finals d'any els alumnes d'este col·legi podran disfrutar de les seues noves instal·lacions.